Sí, la veritat és que té un caràcter molt personal. L'any 2005 es va fer una exposició a Gandia, comissariada per Àlex Ruiz, i parlava dels presos de la Safor que havien estat en el camp de Mauthausen. Va ser un impacte tan gran, em va impressionar tant, perquè en la relació que hi havia d'homes que havien estat presos allí, resulta que n'hi havia 3 d'Oliva i, sobretot, n'hi havia un que jo havia conegut de xiquet, perquè era veí meu de la platja de la Blanca d'Oliva. I això va ser, i certament després, una altra cosa que em va impressionar és que n'hi havia alguns presos que sí que tenien la fotografia, però des d'Oliva no n'hi havia cap que tinguera la foto. Jo penso que tindre la imatge d'una persona, penso que és molt important, això. I aleshores em vaig proposar d'aconseguir les fotos d'aquestes persones, cosa que vaig aconseguir després de múltiples peripècies. Aquestes persones eren, la persona que jo coneixia era José Aunión Muñoz, després Ricardo Pellicer Beneito, l'altra persona era Vicent Cots Hortolà. Ahir es va iniciar tot. Clar, quan tu inicies una investigació van eixint coses i, evidentment, això havia d'estar necessàriament unit a la Guerra Civil i a partir d'ací vam anar fent una investigació, vam anar reunint-nos gent a poc fins a completar un grup de 10 persones. Este treball d'investigació va durar sobre 3 anys o això i la finalitat, en un principi la finalitat era fer una exposició. Efectivament, l'exposició es va fer l'any 2009, amb molt d'èxit, va haver molta participació, se'n va parlar molt, i a partir d'ahir ja el meu paper, com jo no soc historiador, jo ja em vaig retirar i ara han continuat els historiadors del grup i han eixit documents ja magnífics. En la relació de presos de Mauthausen va haver 3 olivers, José Aunión Muñoz, Ricardo Pellicer Beneito i Vicent Cots Hortolà. Evidentment, per raons personals, jo vaig començar la investigació per José Aunión Muñoz, perquè resulta que aquest home era veí meu de la Via Blanca, de la platja d'Oliva. Jo l'havia conegut sobre l'any 57 o això, quan va vindre a Oliva, per primera volta a vindre a Oliva, jo el vaig conèixer. I l'home no em va fer mai no va dir res a ningú que ell havia sigut un pres de Mauthausen. Sí que tenia una marca que es veia quan anava a prendre el bany, en l'esquena tenia un forat, diguem-ne, que li cabia al puny. I això després jo he sabut que va ser una conseqüència de l'agressió dels guardians de Mauthausen. Però l'home no va dir mai absolutament res d'això. Després va tornar algun estiu més, però la veritat és que arran de l'estat de Mauthausen va contraure moltes malalties i va morir sobre l'any 60 o uns pocs més anys. Després tenim Ricardo Pellicer Beneito. Home, està relacionat en el lloc on estem ara, perquè Ricardo Pellicer Beneito era fill de l'alguacil d'ací de l'Ajuntament d'Oliva. Sabem coses d'ací, perquè ens han contat coses d'ací. Del que va passar després en França i després de la posterior anada al camp de Mauthausen, d'això no en sabem res perquè va morir. No va morir exactament a Mauthausen, que va morir a un camp de concentració que es deia Gusen, crec que es deia Gusen, no et podria assegurar. Però, vull dir, va tindre una vida personal i la família molt problemàtica. La mare de Ricardo Pellicer Beneito va protagonitzar un fet molt dubtuós. La pobra dona es va tirar dins del pou que n'hi havia a la plaça de l'Ajuntament, on està ara més o menys la imatge de Gabriel Ciscar. Es va ofegar. I a partir d'aquest fet es va tapar el pou. Es va tapar el pou, ja no ha hagut mai més pou visible, d'acord? Les conseqüències que això va tindre van ser en la família i això. Finalment, no he dit adés, però ací en Oliva no té cap familiar. Pot ser algun familiar llunyà, però tenia, crec recordar que tenia 2 germanes
3 germanes i un germà, tots van marxar d'Oliva i tots viuen en València. Bueno, alguns ja han mort també. Després tenim Vicent Cots Hortolà. Ells tenen sabut perquè té un familiar, té uns nebots a Oliva i una neboda, i la neboda ens ha contat històries, i aquest home va ser el que més anys va viure després de l'eixida de Mauthausen i venia pràcticament tots els estius a Oliva. I una cosa que em va sobtar molt, em va cridar molt l'atenció, era que quan venia a Oliva estava obsessionat en trobar-se en algun alemany per a retraure-li el fet que no feren absolutament res, miraren a un altre costat dels fets que estaven passant en el seu país. I això diu que sistemàticament tots els anys ho deia això. Té un fill que viu a França, crec que viu per la Provença, una part de la Provença, i no ho he dit adés, però José Unión Muñoz té 5 fills que viuen a França. Un personatge molt singular d'esta època era Cariño, Pepe Cariño. No era d'Oliva, era de Rafelcofer, però a Cine Oliva va protagonitzar fets que són del domini públic. És un personatge molt mític en aquesta ciutat, a partir de gent d'una certa edat. Vull dir, era un gran pilotari, no era dels millors, no era dels més grans, però era dels bons pilotaris. I en l'any 34 va protagonitzar una partida mà a mà, un contra un, contra el millor jugador d'Oliva de l'època, que li diuen Tofolet, Tofolet Costa. Van jugar mano a mano, la partida va estar molt emocionant, molt renyida. Aquesta partida la conta molt bé Vicent Savall, que va faltar farà pocs mesos, i que la recull el llibre de Víctor Labrado, No mataràs. La conta molt bé Vicent Savall, i al final la partida estava tan igualada que la gent volia que se'n deixaren. Finalment va guanyar el d'Oliva, finalment va guanyar Tofolet. He dit que això va ser l'any 34, i mira per on, l'any 36, cada un va militar en un bàndol diferent. Tofolet se'n va anar voluntari al bàndol franquista, diguem, mentre que Cariño va militar en el bàndol republicà. Vull dir, van seguir, però els dos van tindre un final tràgic, perquè Tofolet va morir l'any 41 arran d'una malaltia que va contraure en el front, i Cariño va morir afusellat en l'any 50. Podem dir que Cariño és un personatge mític d'Oliva, encara que era de Rafelcofer, perquè així va protagonitzar grans fets coneguts de molta gent. Cariño s'acaba una època perquè és l'últim Roder, l'últim Maquis, també va ser Maquis, i és un personatge molt conegut. Un dels personatges singulars d'esta època que hem conegut, que va faltar farà un any, només, és Antonio Ardit Escrivà. Antonio Ardit Escrivà és un jove, en la guerra, l'any 36, que té 16 anys. Sa mare treballa per una família important d'Oliva, relacionada amb la família Loigorri, i quan ve a estiuejar així, l'estiu del 36, es pilla la guerra. Ell té 16 anys, està estudiant en els jesuïtes, i el seu destí és ser el capellà de la família, diguem-ne. A 16 anys té un cunyat que és un home, un intel·lectual de la CNT, un dels líders de la CNT, i aleshores, com que Antonio sap escriure i llegir, l'agarra perquè faci activitats, diguem-ne, de tipus administratiu. Antonio s'involucra molt en el treball que està fent i fins i tot fa cursets a València de perfeccionament per a gestionar bé, diguem-ne, les incautacions que havia fet la CNT, les granges que tenia, la terra, repartir el treball, vull dir, fa una magnífica feina. S'enamora d'una xica molt jove que havien acollit a Oliva, perquè Oliva va ser un poble molt solidari i va vindre molta gent de Còrdova fugint de Queipo de Llano i tot allò, i venen 3 germanes, que són 3 germanes molt guapes, que es diuen Godoy, no recordo l'altre, 3 germanes d'un poble de Còrdova. Antonio té una nòvia que li diuen Anna,
però resulta que dos companys seus també milicians, un que li diuen Jesús Ramon, conegut com el Gueri, un personatge que poc, vull dir que va fer prou de mal, i després un altre que li diuen Vicent de Pedàs. O sigui, tres milicians que els altres dos es casen, vull dir, es casen els altres dos. Antonio és molt jove, no es casa, té la nòvia esta, no? Vull dir, i això és una cosa curiosa. Els altres dos milicians, vull dir, a Jesús i a Vicent de Pedàs, quan s'acaba la guerra, els maten, els afusellen, i Antonio se salva simplement perquè els senyorets de la casa on servia sa mare el van protegir i el van salvar. Evidentment, les tres germanes, acabada la guerra, van desaparèixer i ja no sé. Vull dir, és una història realment que a mi em va colpir. I la cosa també més sorprenent és que aquest home, immediatament després d'acabar-se la guerra, que treballa en València, quan ix de la presó i es posa a treballar el senyor Luis Casanova, allò de Cifesa, de cinema i tot allò, al cap de molt poc de temps comença a fer activitat política jugant-se la pell. Activitat política en quin? En el PSOE, en el PSOE. Vull dir, va militar en el PSOE, tot i que ell era anarquista, però després de la Guerra Civil l'anarquisme i es va clavar en un grup de gent socialista de València.